parles de biblioteca, la meva vivència és allò, uah, és llum, no? Entres, hi ha colors, trobes a la gent, trobes llibres, t'apropes al mostrador, què necessites, t'ho demano, quan tu vulguis, t'avisarem quan arribi, no? Jo veig la biblioteca és una mica com un esparso, no? Com un esparso de cultura, o com un megàfon de cultura. A través de les xarxes, no? Han penjat infografies sobre com fer servir l'e-biblio, per exemple, no? Que molts de nosaltres no ens hi havíem posat i ho hem sabut fer, és entrar, és el contacte amb la gent, és poder tocar, remenar, no? Sense haver de fer abans, preveure què és el que vull, què és el que demanaré, m'ho tindran tot a punt, que sempre t'ho tindran tot a punt, però falta aquest punt, no? Aquest punt d'alegria, no?